Pretencs i pretenques, sóc l'alcalde, Lluís Mijoler. Fa uns dies us parlava de l'arribada de la primavera a la nostra ciutat, que es pot veure a les diferents places i carrers de la ciutat, però avui us vull parlar especialment de la Diada de Sant Jordi. És una diada que per nosaltres relacionem directament la nostra ciutat amb la pròpia primavera i amb una activitat cultural i comunitària que enguany, tot i les restriccions sanitàries, no hem volgut deixar de que es pugui celebrar. Ho farem, però, d'una forma diferent. No ens trobarem a la plaça de la Vila o al Ferran Puig, les diferents entitats, sinó el que procurarem és que les llibreries i floristeries de la ciutat tinguin un accés directe al carrer, davant del seu local o en un espai proper, per tal de que des de dimecres a divendres pugueu gaudir d'aquest comerç local i pugueu fer i comprar els vostres regals, les vostres roses i els vostres llibres al comerç local. També les entitats tindran la possibilitat de sortir al carrer el mateix dia de Sant Jordi, també davant dels seus propis locals o allà on realitzen les seves activitats, i també amb un radi proper d'aquests. També podeu trobar, us recordo, la web elprat.cat/Sant Jordi, on trobareu el mapa d'on es fan aquestes diverses activitats i també trobareu altres que es fan amb motiu de la Diada de Sant Jordi, com són les activitats que fan des de la gent gran, també les associacions de famílies d'alumnes que participaran amb el Prat i Jordi, o especialment també us vull recomanar les activitats que el Cèntric i que la Biblioteca Antonio Martín celebra com a la primavera de les lletres i on hi haurà presentacions de llibres de diferents autors locals de molt bona qualitat. Perquè al Prat ens cuidem i al Prat llegim.